Hola, soc el Gerard Ruiz, redactor del 21 i avui entrevistaré el periodista Xesco Labarté, que és periodista i corresponsal a TV3. Hola, Xesco. ¿Qué tal? Buenas tardes, ¿cómo estás? Molt bé. ¿Para vas decidir ser periodista? Ser periodista, jo crec que quan tenia 15 o 16 anys ja m'agradava molt, perquè a casa rebíem La Vanguardia i el que més m'agradava a mi era llegir al matí les notícies que havien passat i sobretot les notícies internacionals. I després vaig anar creixent i és un tema que cada cop m'agrada més i quan vaig poder anar a la universitat doncs és l'ofici que volia fer. O sigui que em porto una mica a la sang. Portes mica. Sí. I com vas suggerir això de ser corresponsal? Doncs si tu t'agrada el periodisme per tractar la informació internacional, ser corresponsal és una mica el destí lògic, perquè pots fer-ho també des d'aquí, doncs des de la redacció, que t'enviïn a nous llocs, però si tens l'oportunitat d'anar a viure a un país estranger és quan potser més pots aprofundir en els temes que t'agraden. I en aquest cas jo vaig ser primer corresponsal a Londres i després als Estats Units, i bàsicament el cas dels Estats Units, on he estat 5 anys, doncs va ser... Vaig portar ja un temps a la redacció, ja tenia ganes també de canvis, i els Estats Units és un país super apassionant, immens, molt contradictori, i si passa, durant tota la vida tractes d'informació internacional, sempre tot passa per als Estats Units una miqueta i per Washington, perquè és la primera potència, interessos i influència una mica tot el món. I per tant, anar fent de corresponsal allà doncs era una oportunitat fantàstica per a una persona amb les meves inquietuds, si per sort vaig poder fer. I quin destí t'agradava més fer? Amb el Washington m'ho va molt bé, la veritat, perquè han sigut 5 anys fantàstics, a més vaig tenir la sort, entre cometes, que fos l'època del Donald Trump, Sí. que va ser una època molt turbulenta i amb moltíssimes notícies, i en un moment on el país estava en efervescència i per tant això va ser, no sé, en aquest sentit dels Estats Units em va agradar molt. Però bueno, el món és molt gran i també m'agradaria estar en altres llocs, sens dubte. I també vas estar a Gaza, no? Bueno, ara fa poc he estat, exacte, he estat com a enviat especial a Israel i a Cisjordània, a Palestina. A Gaza no, perquè no deixen entrar ni periodistes ara, malauradament, i sí que vaig estar doncs, informant sobre el conflicte d'aquest, no? I aquesta guerra des d'Israel i des de Cisjordània. I t'has trobat en una situació compromesa? Aquests dies allà? No especialment, perquè a Israel dius, eh? Sí, a Israel, als Estats Units. No, a Israel compromesa no, perquè no... És a dir, si estiguéssim a Gaza, allà realment sí que és una situació molt perillosa, molt dramàtica, molt trista, i el periodista sí que veu en primera línia una mica el desastre que és tot allò. Mentre que a Israel era difícil, o a Cisjordània, veies injustícies o veies gent molt afectada pel que havia passat, però no veies tu crims, no veies tu morts, no veies tu gent en unes condicions molt precàries perquè no estaves dintre de casa. Als Estats Units, potser situacions així una mica més crítiques, la que em ve més al cap és quan va haver-hi l'assalt al Capitoli fa 3 anys, quan els seguidors de Donald Trump van intentar... Exacte, molt bé. Van entrar al Capitoli, van assaltar al Congrés dels Estats Units i durant unes hores no sabíem si era una insurrecció, un cop d'estat, què podia passar. I jo, per sort, entre cometes, vaig poder cobrir sobre el terreny i sí que en aquell moment hi havia molta gent exaltada, hi havia també molta gent que considerava els mitjans de comunicació com l'enemic del poble, perquè el Trump sempre despotricava de la premsa i de la televisió, i allà hi havia bastants seguidors que potser sí que eren una mica agressius, o t'insultaven, t'increpaven, no tenies un punt de seguretat de que igual algú no se li més la mà i ens pogués pagar o agredir o alguna cosa així. Per sort no va passar. I com està la situació respecte a la llibertat d'expressió? Als Estats Units? Sí, als Estats Units, però... De la llibertat d'expressió en general? En general, sí. Als Estats Units aquí. Jo crec que, malauradament, està havent-hi un retrocés en la llibertat d'expressió.
al món i suposo que a les societats occidentals i potser aquí també. Cada cop, és a dir, per mi la llibertat, com a periodista, la llibertat d'expressió és un valor i un dret sagrat i jo defensaré fins a la mort que tu em puguis insultar tot el que vulguis, encara que no m'agradi, però per mi és un dret fonamental de qualsevol democràcia. Llavors, intentar limitar aquest dret que hi ha intents o intentar demonitzar l'altre bàndol i quan estem una mica dominats pels extrems, sovint la llibertat d'expressió acaba sent la més perjudicada. Per tant, jo sí que tinc un punt de por i de temor que un dret tan fonamental com aquest està sent una mica erosionat, ja sigui pel políticament correcte o ja sigui per interessos partidistes que volen, al fons, polititzar aquest concepte, quan per mi no s'hauria pràcticament ni de discutir. I has publicat un llibre, no?, titulat Els Estats Units, el país de les contradiccions. Exacte, molt bé. I em podries donar alguns exemples de contradiccions? Sí, mira, doncs el que sorprèn molt als Estats Units és que és un país que tots coneixem molt, però quan arribes allà i vius i convius i el veus i el treballes dia a dia, t'adones això, no?, que està ple de contradiccions i no és tan simple i potser tan blanc i negre com ens podríem pensar. I llavors hi ha moltes coses que et xoquen. Des de, per exemple, el tema de que per una banda tenen una Constitució i uns textos legals on, òbviament, qualsevol desigualtat no està contemplada, però després els negres veus en moltes ocasions que són ciutadans de segona. La diferència de riquesa entre rics, entre negres i blancs és abismal. El nivell d'educació, el nivell d'esperança de vida, tantes i tantes estadístiques que els negres, malgrat sobre el paper ja fa més de 50 anys que són legalment iguals que els blancs, encara estan molt, no? Després, més contradiccions. Els Estats Units també és un país que a vegades diu coses i en fa unes altres. Estem veient, per exemple, ara a Gaza, no?, i amb la crisi d'Israel. I els Estats Units és un país que es venta una mica de ser un promotor dels drets humans i un defensor i que li agrada pressionar els països per expandir aquests drets humans, però després, quan els drets humans els viola segons qui, com el cas d'Israel, doncs mirem cap a una altra banda i no són tan contundents com hauríem de ser-ho. Potser si fóssim més conseqüents amb els nostres valors i els nostres textos legals. No sé, vull dir, per donar-te dos exemples. I creus que als Estats Units és molt contradictori que aquí? Més que aquí? Jo crec que, a veure, totes les societats són contradictòries i tenen moltes contradiccions, però jo crec que en el cas dels Estats Units potser sí que ho són una mica més per això que et deia, perquè ells tenen uns textos molt clars i fan molta propaganda i estan molt orgullosos d'aquests principis i d'aquestes idees fundacionals que té el país, però després resulta que no compleixen gaire el que diuen. I potser països com els nostres també tenen moltes contradiccions, però com a mínim no anem amb una bandera i després no complim el que està escrit en aquella bandera. I què t'agrada més el periodisme? Què m'agrada més el periodisme? A nivell pràctic, el que m'agrada més és fer reportatges i anar-me'n, per exemple, aquests que vaig estar 3 setmanes a Israel i poder anar a un país on passen una sèrie de coses i empapar-te del que està passant, poder parlar amb la gent, poder fer reportatges, estar al carrer i posar el micro a les diferents persones i aprendre de tota aquella gent i de tota aquella situació i anar-te'n al dit amb la idea de pensar que bé, avui he après coses i he viscut situacions interessants i no ha sigut un altre dia més avorrit, que no m'ha passat gaire cosa, no? Per tant, el que m'agrada més al periodisme, sens dubte, és fer reportatges i viatjar pel món. I després també, si ets una persona inquieta, el periodisme és fantàstic perquè contínuament estàs aprenent. Tu, jo què sé, a mi que m'agrada l'internacional, doncs cada dia llegint articles del que passa a diversos llocs del món, ja sigui a Guatemala, a la Xina, a Rússia o a Sud-àfrica, doncs tinc inquietud per tot això i el fet de poder llegir contínuament i aprendre coses, doncs és com un motor que em dona vida i que m'agrada molt. I pues està bé, no? Bueno, les notícies, no? Les comentaris... Clar, sí, m'agrada molt perquè... Bueno, i també és això, i també potser és tenir la sensació que
entens una mica aquest món, com funciona, per què funciona, i pots explicar-te algunes coses que potser la gent que no està informada no es pot explicar tant. Sí que t'ajuda, et dona eines personals per entendre millor com funciona el món. I com es tracta la gent amb situació de discapacitat amb la inclusivitat als mitjans? Doncs mira, això és una bona pregunta. Jo suposo que ho vau veure, però TV3 fa 10 dies va fer, no? A principis de desembre, va fer un informatiu, un de notícies vespre, el diumenge. Ah, sí, que el va presentar la Bea. El coneixes? Sí, que és d'aquí d'Epsi. Veus que bé. I doncs, trobo que va ser una gran iniciativa per donar visibilitat, no? D'aquest col·lectiu vostre que el necessita i que la gent trobo que va molt bé conèixer i veure, i en aquest cas veure com companys teus podien fer la feina que fem nosaltres. I és un exemple, però sí que és cert que segurament falta moltíssim més per fer. I d'aquí també la importància, suposo, de la Fundació i del que feu gent com vosaltres, de voler explicar què feu, de sortir i de demostrar a la societat que sou persones tan vàlides com la resta. I què s'hauria de fer amb la gent perquè la gent amb situació de discapacitat pugui treballar com a periodista? Què s'hauria de fer? És una bona pregunta, no l'he pensat mai. Però m'imagino que primer fer una tasca de pedagogia, d'explicar als mitjans què podríeu fer la gent com vosaltres a dintre. Perquè segur que hi ha un tipus de rol de paper que podeu fer. Ara no se m'acut cap perquè no hi heu relacionat, però segur que existeix. I segurament els mitjans podrien ser més proactius a l'hora de saber i potser de parlar, no? amb fundacions com la vostra, que segur que tenen bones idees i podria haver-hi un espai als mitjans perquè gent com vosaltres treballés allà com podeu treballar a molts altres llocs. Però segur que trobo que segur que ha d'haver-hi un rol i un espai i que segurament si no hi és perquè els mitjans no hi han pensat gaire o no ho han considerat una prioritat, però segurament té tot el sentit del món. I és el mateix que va fer l'altre dia TV3, és un bon exemple de que es poden trencar moltes barreres i molts clixés que potser tenim i aportar. Per exemple, estaria bé, per exemple, que TV3, arran d'aquella experiència, doncs també mirés d'incorporar una sèrie de treballadors, que de fet crec que ja n'hi ha alguns, però hi ha treballadors així, però més en tasques de repartir coses o de treballar amb coses més potser més manuals a la tele, però no a nivell periodista. I segurament jo trobo que tindria tot el sentit i sí que seria viable. I aprendríem tots i seria beneficiós per tu i per mi. Sí, per tu. I com a periodista, què opines de la revista 121? Doncs em sembla una iniciativa fantàstica, està molt ben feta, ben maquetada, i la idea només de fer-la i de que la porteu a terme, no sé quants anys teniu ja amb aquesta revista, teniu molt temps? 12 anys. 12 anys ja, doncs imagina't, és la prova que té tot el sentit del món i jo trobo que com a periodista crític que soc, està molt ben feta i té molt mèrit que la feu, per tant, ojalà en feu 12 més i 12 més i 12 més. Pues moltes gràcies. Perfecte. Un plaer.